No totes les famílies són iguals. Cada família és diferent, única i especial. Hi ha tantes com un grapat de botons. Algunes famílies són grans, hi ha germans i de vegades avis, oncles i cosins viuen dins la mateixa casa. Algunes famílies són petites, només tenen un nen o una nena. Algunes famílies són del mateix color. Algunes famílies són de colors diferents. Algunes famílies tenen una mare i un pare que els estimen. Algunes famílies tenen una mare i un pare que els estimen, però viuen en cases separades. Els nens passen estones en casa de la mare i altres estones en casa del pare. Algunes famílies tenen només una mamà que els estima. Algunes famílies tenen només un papà que els estima. Algunes famílies són capaços de recórrer el món en bicicleta per formar una família amb un nin o nina que està tot sol. Algunes famílies tenen dos mamàs que els estimen. Algunes famílies tenen dos papàs que els estimen. Algunes famílies tenen un o més animals en la seva família. Però saps el que fa que siguin família? Cada família està unida per un fil invisible que està connectat al cor de cada persona i els fa estimar, cuidar i ajudar la seva família. Sí.